jo agrair evidentment a la biblioteca per acollir-nos en aquest acte, agrair a tots la vostra presència aquí i agrair especialment a la Sílvia i al Manel que han vingut des de Barcelona per presentar-nos aquest llibre. Ben bé no serà una presentació a l'uso. Ens parlaran unes coses molt interessants. Jo el que he de dir d'aquesta novel·la, quan la vaig llegir, és que és una gran novel·la, evidentment, és una gran novel·la, però que això no està en ningú, perquè és una novel·la que es llegeix molt fluida, entra molt bé, no té entrebancs, és cronològica. La narrativa és molt àgil, em va agradar molt i el que més em va sorprendre és que és el fet que les curioses d'aquesta novel·la és que està escrita a quatre mans. I això per a mi, a veure, els que ja tenen una miqueta d'experiència en escriure novel·les ja sabem que fàcil de tascar no és. Si per una persona no és fàcil de tascar, clar, entre dos em sembla això ja un prodigi. I s'ha de dir que alguna vegada hem llegit segurament alguna novel·la de quatre mans i tens la sensació que dius, fins aquí ho ha fet un i fins aquí ho ha fet l'altre. Això no passa aquí. Des del principi fins al final és el mateix estil, és la mateixa tècnica, és el mateix... no es troben aquests i això em sembla que és una cosa molt difícil i que trobo que ho heu fet molt bé. I per la meva part jo penso que ara el que convé és que ens expliquin el misteri que amaga tot això, perquè per mi que és un prodigi. Nosaltres, tal com ha dit, aquest acte no el fem tant com a presentació del llibre, tot i que parlem d'aquesta novel·la, sinó que amb altres presentacions que van començar a fer quan es va editar, aquesta va sortir per Sant Jordi de l'any passat, el que ens vam adonar és que els lectors i quan feien presentacions, el punt que intrigava més o el punt que cridava més l'atenció era precisament això de l'escriptura a quatre mans i ens feien moltes preguntes sobre aquest tema. I aleshores vam pensar de crear tenir un petit guió per explicar una mica com va sorgir la idea de crear aquesta novel·la, quin és l'origen i després acabar parlant de com ens hem organitzat per aquesta escriptura a quatre mans. I per tot plegat, i ara torno a l'inici de tot de la xerrada, quan he comentat que la nostra novel·la parteix d'una anècdota, i això és així, parteix d'aquesta anècdota que hem comentat del nínxol, de Pasqual a Lluís, però és que aquesta anècdota la trobeu al final de tot. O sigui, teníem l'inici de la novel·la, que és aquest conflicte que hem comentat, aquesta situació que es dona que les dues germanes han de fugir de Vall de Roures, teníem el final, i per tant, fàcil, ja només era qüestió de començar a caminar. Llavors, clar, nosaltres ja teníem els personatges, teníem la biografia dels personatges, sabíem qui eren i tot això. Però llavors, amb aquests personatges vam muntar l'estructura de la novel·la. Ja sabeu, l'estructura clàssica és una presentació, un nus i un desenllaç. I com ho fèiem? A base de... com es fa a vegades a les pel·lícules que veus un acte, un assassinat, i llavors diu 15 anys abans, llavors tires enrere un flashback, no sé què. Doncs no, vam decidir fer-ho cronològicament. Per què? Doncs perquè la novel·la abasta 40 anys de la història recent, que la tenim molt present, de l'any 33 al 1973, clar, van aquests 40 anys. Llavors vam decidir fer dos grans blocs, dues parts de 17 capítols cada una i al mig un espai de 17 anys que quedava així molt estructurat. Llavors la primera part transcorre entre l'any 33 amb tot allò que va passar a Vall de Roures i al final de la Segona Guerra Mundial, el 1945, que té el seu interès, clar, no ho explicarem tot allò, però té interès perquè tenim a la Pilar en terres franceses que quan se'n va anar d'aquí es va trobar amb la Segona Guerra Mundial al cap de 4 mesos. Vull dir que també té interès que acabi aquí. Llavors, segueix aquest espai de 17 anys que no s'expliquen, però que després a la segona part trobarem coses que han passat, com per exemple apareixerà una nena que ha nascut
a França, que es diu Vera, que al final tindrà també un recorregut molt important, i la segona part és també 17 capítols, però de l'any 62 al 72. I ara que heu estat fent números i me'n falta un, sí, a l'any 73, perquè quadri. Molt bé, a l'any 73 és quan té lloc al final dels dos blocs, que és un annexe i un epíleg. Allà es quadra tota la narració, que mentre estàs llegint et planteja preguntes, però que al final queden totes solucionades, no? Llavors, el que hem intentat, espero haver-ho aconseguit, és que la novel·la tingui el mateix ritme, el mateix esquema, els capítols, i cada capítol porta una carta. I aquestes cartes, bueno, ja en tot cas després ja en parlarem, però també equilibren o anticipen, expliquen, en fi, complementen les qüestions que es van plantejar, les preguntes que un es va fent, no? Què va passar aquí, què va passar allà? I llavors doncs tenim aquest esquema muntat d'aquesta manera. Sí, i en aquest punt voldria fer referència a les cartes, que no sé si és un dels temes que... Sí, era una de les coses que volia preguntar, perquè em sembla que és un recurs molt ben trobat per poder explicar les coses que estan passant paral·lelament en altres llocs, i la carta és un... Doncs deia que aquesta era una de les preguntes precisament que us volia fer, perquè trobo que la carta és un molt bon recurs que heu triat per explicar aquestes coses que estan passant paral·lelament en altres llocs, perquè això realment quan passa una novel·la és molt complicat explicar 3 o 4 coses que passen al mateix moment en diferents llocs, i vaig trobar que era un recurs molt ben trobat i molt ben treballat. Perquè per escriure un llibre a 4 mans el que cal és rebaixar a l'ego, la xuleria, tot això, rebaixar-ho a un nivell mínim, per sota terra. Però si tant ho redueixen, al final, on està el Manel, on està la Sílvia, han desaparegut. No, s'ha de rebaixar l'ego, però s'ha de mantenir la pròpia personalitat. I això tampoc és fàcil. I hi ha d'haver un respecte absolut de l'un cap a l'altre, perquè si no tampoc funciona. És a dir, que amb la humilitat i el reconeixement s'arriba a una cosa que ve donada, que és la fusió d'estils, la manera de fer. Perquè, vull dir, tothom diu de que no es nota, és que no ho ha escrit un o l'altre, ho ha escrit els dos. I aleshores el que vam fer és que des del principi, des d'un vell inici de l'escriptura de novel·la, vam començar a treballar aquest estil, aquesta fusió d'estils. Ens vam haver de posar d'acord amb coses també tan simples com, hem dit que la novel·la està escrita en tercera persona i té aquestes cartes annexes, la tercera persona està narrada amb el verb en passat. Bé, doncs amb el verb en passat, en català podem fer servir un passat simple o un passat perifràstic. Quin fem servir? Aleshores, ens vam posar d'acord amb això, perquè si no la cosa també trontolla. Hem d'acordar tot un seguit de dades a partir de les quals allò vagi funcionant. I com amb això, petits detalls que en alguns casos els anàvem acordant a mesura que ens trobàvem, no? Perquè tampoc és que tinguem la llista de això com ho vols, no, senzillament hi ha unes coses que per se ja les comences a assentar des del principi, però que després a poc també acabes d'anar consolidant. I després, com consolidàvem cada capítol? El primer capítol de Ningú com tu és el que va marcar el nostre estil. Aquí sí que voldria fer un incís, i és que precisament el tema de la documentació històrica, que es veu que està molt ben treballat, molt ben documentat, molt ben fet, però no hi ha excés, que això és un pecat que comet moltíssima gent. S'apassiona en la història i hi ha més dosificació de història que de la trama, i trobo que està molt ben equilibrat. Això és una altra cosa que també s'ha de valorar, perquè moltes vegades hem de prescindir de coses que ens agraden, que sabem que va passar això o va passar allò, però saber triar i agafar el punt exacte